Mas perché hi ha dei monuments als morts e che representa per França? Las dues guerras mondialas han hagut de consequències profundes e duradisses sur la populació francesa. La Primera Guerra Mundial ha costat la vida a mai o menys 1,4 milió de franceses, deixant de nombroses famílies endolentides e de vilatges despoblats. La Segunda Guerra Mondiale és également estat devastatrice. Aquella période a vist des déportations massives des minoritats cap al camp de concentració. Mas havent també vist d'actes de resistència contra l'ocupant. Mai o menys 600.000 franceses són morts pendant aquell conflicte, inclusant també de civils víctimes de bombardement i de les exaccions. En suma, les dues guerres mondiales han profundament marcat França tant sur le pla humà que material. D'une biais générale, los monuments als morts sont destinats a commemorar ou a honorar les persones collectivament d'une façon anonyme ou nominative. Los monuments als morts poden fer referència a un esdeveniment punctual o a una pèriode expandida dins el temps, com un conflicte passat. La tòcola mai sovint recercada pels monuments als morts és d'honorar les persones que donaren leur vida a França, és a dir, d'uns soldats tuats. Los monuments als morts són estats usats dins la majoritat grandes en seguida de la Primera Guerra Mundial. Les lleis del 25 d'octubre de 1919 preveien una construcció d'un monument nacional a París. Mas també dins les comunes commemorant els herois de la Grande Guerra tombats al Camp d'Onu. Han convidat les comunes, ajudades per l'Estat, a prendre totes les mesures possibles de nature a glorificar els herois morts al combat. Mai de 30.000 monuments als morts fogueren erigits. Els monuments als morts constitueixen donc d'obratge public que appartenen al patrimoni de les comunes. La comune de Moissac a 2 monuments als morts. Le premier se situe en contrebas al Pont Napoléon à la meitat de la placette de Jean-Louis Demeure. És un testimoni de la France del segle XIX amb una escultura monumental. Evoca la mare patria que s'inclina sus 2 soldats. Le segon monument, pla mai imposant malgrat ses factures epurades, trône majestueusament sur l'esplanade del Molí. És l'obra de l'escultor moissaguès André-Joseph Abal. Foguet inaugurat en 1925. Moderne dins son estil, evoca davantage el recueïment. És el principal monument que servís per l'ensemble de les guerres del segle XX. Per l'anècdota, foguet transferit en 1986 de la plaça de l'Hostal de Comune un terra a l'Estret, cap en aquella esplanada on pren totes les dimensions a costat del bastiment Art Deco.